il·lustrar son millor, que Pujat així falte i que la festa s'allargui. Sagó i Alexandra Lapont, mossèn de la coalició Compromís. Paco Garcia, portaveu una... Hem d'alçar la cara, companys i companyes. Un aplec en què hem canviat el format. Hem volgut fer una... Tres missatges fonamentals. Uno, hi ha que regenerar la democràcia, recuperar la democràcia per a ciutadans davant uns governants que l'oculten, actuen de poca transparència i han saquejat els diners públics. Dos, el valencianisme social ens pot fer eixir de la crisi. Necessitem una reorientació del model productiu valencià per a crear riquesa, per a crear ocupació, per a donar treball. Això vol dir passar del model especulatiu del PP i del PSOE a un model de productiu, un model sostenible, on la nova economia verda té moltes coses a dir, sobretot en el camp de l'agricultura i en el camp de l'energia. I tres, amb Compromís és possible el canvi, és possible treballar pel País Valencià i no per una comunitat agenollada a Madrid. És possible que el poble valencià s'expresse perquè som l'única opció que li pot donar cara i ulls al nostre poble. L'altre són recetes fracassades d'estar agenollats, subordinats o ser súbdits de Madrid. Ja estem farts de que ens margine, de que des del govern central en infraestructures, en financiació, i per tant, en Compromís és possible donar un salt qualitatiu a favor del treball, a favor de la democràcia i a favor del País Valencià.